Nosaltres t'ho seguirem ben de prop perquè pel que veig encara no portes gaires quilos de confeti a sobre. I ara mateix el que fem, després de veure els membres de la colla Els Rovellats, veiem a les pantalles David Fernández, i ara el que farem és parlar de disfresses, els grans protagonistes també del dia. Fa uns moments teníem aquí el Josep Maria Casas, del Barato, que ja ens n'ha parlat, però si hem de parlar dels altres dos grans establiments que es mouen al sector de les disfresses i que aquests dies deuen tenir molta feina, és, sens dubte, Tomàs Barberà i Talls Disfresses. En el cas de Tomàs Barberà ens acompanya Meritxell Barberà. Bona tarda, bona nit. Hola, bona tarda, bona nit. I a la meva esquerra tenim a la Leonor Bartolí. Bona tarda. Bona tarda. La Leonor també la coneixeran perquè ha estat durant uns quants anys presidenta de la Unió de Botiguers de Reus. Pues sí. Com ho portes ara des de l'altre costat? Bueno, bé, vull dir, és lògic que des de l'altre costat ja hi estava abans i ho veia d'una manera, però l'experiència de ser presidenta pues, te fa que siguin molt més conscient dels temes que hi ha, no? Hem vist, portem 2 hores i mitges de retransmissió, hem vist ja carrasclets, hem vist marietes, hem vist pantojas, lladres, presoners, policies, vaja, que hem vist de tots els colors. Però, sens dubte, vosaltres m'imagino que les botigues també deveu tenir un ventall de disfresses fetes, confeccionades, o també, en un altre cas, també pot ser que